Dissabte a la tarda va tenir lloc al camp de futbol de la parròquia de Santa Maria de Llerona la presentació dels equips d'aquesta temporada 2018-2019 del Club Esportiu Llerona. Una campanya en la qual el club franquesí toca sostre pel que fa a equips, amb un total de 32, 4 més que l'any passat. Seguim sent referent a dintre de la comarca amb la forma de treballar, amb la forma de pujar i d'ensenyar als nens, i seguim amb el nostre model de club. No ens posem fites que no podem assolir, sinó que el que volem és consolidar el club que tenim i la forma de treballar que tenim. El club porta molts anys fent una gran tasca formativa, tant pel que fa a les categories masculines, però sobretot amb les femenines, amb Toni Fernández des del principi al capdavant i actualment amb 11 equips i més de 150 jugadores. A més, l'entitat està complint amb escreix un dels seus objectius, nodrir el sènior femení amb jugadores formades al club. Un acte que es va celebrar en un camp municipal de Llerona ple fins a la bandera, amb la desfilada dels 32 equips i amb els habituals parlaments que es van iniciar amb les paraules de l'entrenador del primer equip i coordinador esportiu David Hidalgo. Posteriorment, l'espíquer de l'acte, Ignasi Trullà, també va fer intervenir el president Jaume Vinyes, el regidor d'Esports Juan Antonio Corchado, el delegat de la Federació Catalana a la comarca Juan Núñez, el regidor d'Urbanisme Jordi Ganduixer i Rosa Pruna, del Consell del Poble de Llerona. Tots ells van alabar la gran tasca que porta temporades duent a terme el Club Esportiu Llerona i que li ha permès ser, a banda del Club de les Franqueses amb més equips, un model d'èxit en la formació de joves esportistes. Un cop acabada la presentació, el sènior masculí va disputar partit corresponent a la 8a jornada de Lliga, en el qual va empatar 2 davant la Unió Esportiva Canovelles.